un lloc quiet, un cor inquiet, l'hora quieta. L'hora quieta és el títol de la novel·la de Maria Dolors Farrés en la que tracta de l'amor entre dos monjos al monestir de Sant Llorenç. No és el primer cop que es publica, però sí que ho fa en tota la seva extensió. Fa 25 anys que l'autora va començar a escriure-la. El 2007 la vaig presentar al Premi Sant Jordi i va quedar guardonada com a finalista, però amb la salvetat que me la van fer reduir, de manera que em van dir, treu unes 100 pàgines. Clar, quan et diuen que entregui 100 pàgines d'una obra, el que és aconsellable que facis és escriure-la de nou. Per tant, vaig escriure-la de nou i ells li van posar, també de forma unilateral, el Monestir de l'Amor Secret. L'autora, anys més tard, no ha cedit en la seva idea de publicar la novel·la sencera i enguany és una realitat amb el text i títol original. L'hora quieta, que ara presentem amb tota la seva extensió, amb totes les trames, tots els personatges, totes les escenes, que pel lector i la lectora seran nous, és en realitat l'hora quieta que jo vaig escriure fa 25 anys enrere. La novel·la es desenvolupa en la vida del monestir i es centra al segle XIV. Per Maria Dolors Farrés, els personatges tenen vida pròpia, expliquen la seva vida a partir del que ella va plantejant. El que jo havia plantejat en un principi, que era fer una història de por, no em sortia de cap de les maneres. El que vaig notar és que, sense que jo ho pretengués, els personatges se'n van enamorar l'un de l'altre. I, per tant, vaig estripar tot el que tenia fet i vaig començar la novel·la amb dos personatges que s'enamoraven i que, per tant, passaven unes trifulques impressionants a dins del monestir per aquest fet prohibit a l'època i, per desgràcia, encara en molts països prohibit ara. L'Hora quieta és una obra àmpliament documentada i que ha donat pas a una altra obra. Farrés va escriure posteriorment una prequela, El càstig, obra amb la figura del personatge principal que vol ampliar la història presentada a l'Hora quieta. Galceran de Montsingle és un personatge que jo actualment no el tinc com un personatge de paper, sinó un personatge que per a mi m'arriba el seu alè, com si fos de carn i ossos. A vegades, quan em trobo amb problemes, demano, Galceran, què faries tu en aquest cas, no? Perquè ha arribat a tenir una dimensió que jo no m'hagués imaginat al principi quan vaig posar-me a escriure-la.